Voleu una canya? Diu, però, ara ho deixem, sí. I un negre, un groc... Girar cap aquí. Ara està com un rei. Si voleu una altra, Poc a poc ha de deixar que plorar. Para conservarlo. Josep, Casi, casi. Josep. Com estàs? Bé, home. com anem? Bueno. Pues llavors ara aquí pues, aconseguim més amargor, més sabor i més aroma. Tot va amb uns temps marcats. Llavors el que fem nosaltres quan s'acaba això és deixar que se senti i llavors ve un dels punts més complicats que és, tinent el most a 101 graus o 102 graus, aconseguir passar-lo als fermentadors a 20 graus. Per això fem servir aquest intercanviador tubular que ja Veieu aquí darrere? que és un intercanviador Intercanviador de taló. va en contracorrent, són 3 túbuls, la cervesa va per un central, per dintre, i va aigua freda a contracorrent i per fora també. Des de que comencem aquí fins que la cervesa està a punt per sortir al mercat, estem parlant d'uns 2 mesos i mig, i depenent del títol 3. Ah, sí? Sí, que hem de ser molt previsors. I tant. Sí, tenim Molt previsors. una rotació, un càlcul... Aquest sistema el tenim patentat, a part de veure-ho. No, bueno, és que no hi ha patentació d'això, perquè aquest és el sistema de fabricar, bàsicament, la cervesa. Aquí és el punt més delicat del procés. Penseu que el 50% de la nostra feina és neteja, higiene i ens passem tot el dia netejant i a uns 15 graus estem escats i sota terra i aquí no hi ha remor i la cervesa això ho agraeix molt. I la veritat és que una maduració amb aquesta temperatura i amb 15 dies o un mes, això es nota molt amb el tema cervesa. Sale, pero tiene que estar a la mesa.